Hola a tothom, avui parlarem de Segur de Calafell. Sabem del cert que ja hi havia restes d'època ibèrica, però no tan importants com la ciutadella ibèrica de Calafell. També que hi havia restes romanes, molt a prop de l'església de Sant Miquel. No sabem si era un assentament rural o militar, però com que l'església té una capella dedicada a Sant Miquel, l'arcàngel que dirigia els exèrcits celestials, tot fa pensar en la hipòtesi que es tractaria d'una cristianització d'indrets de funció militars i dedicats a déus pagans, com ara el déu Mart, déu de la guerra, tal com passa a Olèrdola. En canvi, a l'edat mitjana tenim més informació gràcies a la documentació i a l'arqueologia. Ens trobem entre els segles X i XII, on es produeix la feudalització d'una gran part del territori del que és ara Catalunya, especialment de la zona del Penedès, que era zona de frontera. Es construeixen fortaleses per protegir el territori, com és el cas dels castells que ja hem dit abans, el d'Olèrdola, però també el de Castellet, el de Cubelles, tanmateix el de Calafell. Per què diem castells de frontera i amb qui? Bé, perquè ens trobem al límit de dos mons enfrontats. Per una banda tenim els regnes cristians, la Catalunya Vella, i per altra l'Alt Àndalus, territoris musulmans. Aquí és segur, el nom apareix en un document l'any 1209. Surt Castris Securis in termino de Castris de Cupeles. Ens està dient castell segur dins del terme del castell de Cubelles. Per tant, diu que el castell de Segur i les seves terres pertanyien al senyor feudal de Cubelles. Aquest castell de Segur era una torre de forma cilíndrica feta de pedres amb merlets a la part superior i un matacà que protegia l'accés. El servei que tindríem era per protegir-se dels atacs musulmans i al seu voltant hi havia instal·lacions per treballs de l'agricultura. Al costat hi havia l'església, que ja hem dit, una capella dedicada a l'advocació de Sant Miquel i l'altra la de Santa Maria. Tot el conjunt rebia el nom de la quadra de Segur. No és fins al 1497 que trobem en un document una dada curiosa, perquè ens parla d'un personatge que regentava l'església. Es deia Lluís de Palou i tenia un lligam amb la família de Palou, que llavors tenia el castell, l'església i les terres circumdants de Calafell. Al 1515 ens trobem Bernat de Palou, que segueix lligat a la família Palou. Per tant, l'església i els feligresos de Segur pertanyien a Calafell i les terres i el castell de Segur pertanyien al terme de Cubelles. I tant és així que, canviant de segle, el rector de l'església de Calafell, Climent Roland, va fer una investigació a l'any 1667 i es va trobar que l'església Sant Antoni de Vilanova i la Geltrú va créixer i es va independitzar de la de Cubelles, a la qual pertanyia. Llavors, l'església de Sant Cristòfol de Cunit va començar a pertànyer a la de Cubelles i l'església de Sant Miquel a la parròquia de Calafell. Durant l'edat mitjana, el castell de Segur va anar canviant de mans de senyors feudals, ja sigui per heretat o per donatius, fins a l'edat moderna que va arribar a les mans del baró de Llupià. Aquesta persona, aquest senyor, va fer reformes a l'any 1673. Per això va demanar ajuda a Fra Josep de la Concepció, un dels millors arquitectes del moment, que en aquells temps es deien tracistes. Llavors, la casa, la torre, tenia una casa adossada a la banda de llevant i van voler fer una altra casa a la banda de ponent perquè tot el conjunt tingués simetria. La casa estava dissenyada per a continuar amb les feines agrícoles i va arribar fins als nostres dies amb el nom de la Casa Vella. Doncs bé, gràcies al conreu de la vinya en detriment dels cereals, la quadra de Segur va anar creixent de població. Passem de 6 veïns a l'any 1717 a uns 30 a l'any 1787, però les terres encara pertanyien a la família dels descendents del baró de Llupià i al terme de Cubelles. És a l'any 1833 que es produeix la divisió provincial de tot l'estat espanyol i separa la quadra de Segur de Cubelles.
Però no és fins a l'any 1842 que tenim la unió definitiva de Segur amb el municipi de Calafell. Llavors es converteix en la superfície agrícola més important de Calafell i es va mantenir així fins a l'any 1946, quan dues germanes, Carmen i Maria Desvalls, descendents del Llupià, van dur a terme un vast pla d'urbanització. Per això formarà part d'un altre capítol de la nostra història de Calafell.